Patitos, patitos, som el rei de les Balears! I totes aquestes qüestions. Xisco, Sí. vull dir, president, m'ho he repensat. Sí? Ja has decidit fer aquell curs de com xerrar en públic i no dormir l'audiència? No, aquest ja el vaig fer i me van suspendre. Rai de la platja de Palma. No hi veig un futur clar. Ai, Joana, confies en mi? I doncs, clar, confio tant en vos que si vos m'ho demanássiu, faria tornar a ser cotaxa sense pensar. No tornis a dir aquesta paraula, Au, tanca els ulls i vine aquí. Xisco, vigila on toques, Abans si tindrem un disgust. Perdona, no volia tocar-te totes les teves qüestions. Xisco, les meves qüestions són més avall, Sí. a l'altura del Malic. Joana, obri els ulls i contempla el futur de la platja de Palma. Oh, president, això és... Sí, una platja de Palma creada a partir del consens, del diàleg i totes aquestes qüestions. Això és pitjor que si són espases posessin un... Això és pitjor que són espases. Ai, Joana, ara que tenia tothom content, m'has de donar suport abans que tot no s'enfonsi. Francesc, que cai! I què fan de la mà esquerra que la dreta no hi té força? Digui-li a la Margarita Nájera que l'estic! Ara venc, Ara venc.